Acabem l'any amb una situació molt plàcida. Avui de matí s'han tornat a formar boires a molts punts d'avui de les illes. En aquest cas són imatges de Calvià, unes temperatures mínimes que baixaven fins als 9 graus. Veiem la lluna minvant, una situació de cel pràcticament destapat, aquestes boires que dominaven també avui a molts punts de l'interior de Menorca. Una situació marcada per la bonança de primera hora, pel cel poquet ennigulat i per temperatures que ara tornen a pujar. I així teníem avui de matí el Parc Natural de Ses Salines, a Formentera, amb cel totalment destapat. La temperatura ara ja és de 19 graus. El vent bufa molt fluix, com aquests darrers dies, i és de component oest. Avui la temperatura mínima ha baixat ben poc a Formentera, mínimes entorn a 13 graus que s'han registrat a Sant Francesc i també a Porto Saler. Bon dia, darrer dia de l'any 2015, amb una situació marcada per la tranquil·litat. Les altes pressions tornen a deixar el cel pràcticament destapat en aquesta hora, però hi ha canvis. De fet, avui cap vespre començaran a augmentar els núvols. Ja tenim el cel un poc més ennigulat ara a les Pitiuses i a poc els núvols augmentaran també a Mallorca i a Menorca. Això farà que tinguem una matinada i un primer dia d'any marcat pels núvols i facilitarà que la temperatura d'aquesta pròxima nit no baixi gaire. Tot d'una vora, començàvem les fotografies d'aquestes darreres hores que ens il·lustren la jornada. Des del castell és la darrera sortida de sol amb aquests núvols que eren ben presents avui en molts indrets de Menorca, també acompanyats de banys de boira. Des de Consell veiem aquesta situació de núvols baixos a Palma. El cel estava pràcticament destapat, amb mínimes entorn a 8-9 graus. Des de Naferrana veiem les boires cap a l'interior de l'illa de Mallorca i des d'Artà, boirines, com aquests darrers dies. Des de Sineu, també ben reduïda la visibilitat avui a primeres hores del matí. A Solla, la situació de cel pràcticament destapat, i des de l'abadia de Pollença veiem aquesta situació marítima tan i tan tranquil·la, característica d'aquests darrers mesos. També dins l'abadia de Palma. A Eivissa, cel totalment destapat avui a primera hora. El cel destapat ha fet que la temperatura avui baixés bastant, sobretot a punts de l'interior de Mallorca. Fem un repàs en aquestes mínimes que, per exemple, cap a la zona de la Serra de Tramuntana baixaven fins a un grau a Lluc i també un grau a Sant Torrelles. Més altes, però, per exemple, Ciutadella avui ha baixat fins als 11 graus, 10 la temperatura mínima que se registrava a Sant Francesc, a Palma 10, a Mó una mínima de 9 graus, Sant Mateu ha baixat fins a 7, a Sa Pobla en teníem 5, igual que a Santa Maria o també a Binissalem. De moment ara, situació molt tranquil·la, un temps que està marcat per l'augment de núvols de tot l'arxipèlag, a poc tindrem el cel un poquet més tapat. Fem un parell d'ullades a la situació. En aquests moments, a la zona de Sant Josep, a poc el cel se va tapant, encara amb qualque clariana, i temperatures que pugen. De fet, si ho fa un poquet a la zona d'Eivissa, a l'aeroport, la temperatura ja era de 20 graus. De Sant Josep anem cap a Menorca, a Mahó. De fet, també tenim aquest cel mig ennigulat, comencen a arribar pinzellades de núvols alts i se van formant aquests núvols baixos que dominaran el temps d'avui cap vespre. I tornem ara a Mallorca per conèixer com tenim la situació. En aquest cas és la càmera en directe a la zona del port d'Andratx, amb aquest temps que està també marcat per l'augment de núvols, a poc també cel més tapat a tot Mallorca. De moment, un temps per tant marcat per aquesta arribada de núvols. Des de la península arriba un front que ja deixa precipitacions a la zona del nord-oest peninsular, no aquí a l'arxipèlag, que acaben de passar, per tant, aquestes darreres hores una cua de front, veiem els núvols a primera hora a Menorca i a poc tornen a arribar aquests núvols que deixaran el cel més ennigulat aquestes pròximes hores. Aquesta darrera hora baixa del mes de 2015 i de l'any 2015 estarà marcat pel cel ennigulat. El mapa d'Isòvares previst per demà a migdia, el dia de cap d'any, està marcat per la presència d'aquest front que passarà aquestes darreres hores. Se formarà una petita baixa, ben poqueta precipitació. Continuem amb les pressions atmosfèriques molt altes entorn a l'arxipèlag. Per demà, tan sols tindrem un dia marcat per la variabilitat. De moment, però, avui cap vespre, intervals de núvols, cel cada vegada més ennigulat a tot l'arxipèlag, estones ben tapat, aquest vent que bufarà de component oest i temperatures molt semblants a les d'ahir, encara ben suaus, amb aquests valors entorn ara de 8-9 graus. Pel que fa a les temperatures mínimes d'aquesta pròxima nit, molt suaus arreu de les illes, aquest cel ennigulat facilitarà que la temperatura quedi bastant alta. Les mínimes, per tant, a la zona de Menorca quedaran entorn a 12-13 graus, amb cel demà bastant ennigulat durant primeres hores, després quedarà un dia
d'intervals de núvols i clarianes. La temperatura màxima sí que demà no ha de canviar, continuarà bastant suau, amb aquests valors en torn de 7-16 graus pel que fa a Menorca. Vents en conjunt que bufarà de llevets. També a punts de Mallorca, una situació de matinada marcada per cel tapat, també facilitarà que la temperatura no baixi massa, en torn a 11-12 graus les temperatures mínimes, i el cel mig ennuvolat demà durant tota la jornada. Un temps marcat també a la mà per la tranquil·litat, àrees de marejol i amb vent que bufarà fluix demà de llevets. Pel que fa a Mallorca, a la zona d'Eivissa i de Formentera, també un dia marcat per intervals de núvols i clarianes durant tota la jornada, més clarianes a partir de demà cap vespre i també temperatures molt suaus de matinada. Per exemple, 11 la mínima de Sant Joan, 13 la que tindrem a Vila, 12 la que esperam per Sant Francesc. Pel que fa a la situació marítima, demà a primera hora, un temps no massa complicat, vent de component sud, de força 2 a 4. Àrees de marejol a tot el sector nord de les illes i qualque sector de maró cap a la banda del ponent de l'arxipèlag i també cap a la zona del sud. I ara ja veiem com tindrem aquesta situació aquests primers dies de l'any. De moment, per dissabte, tindrem un dia marcat per intervals de núvols i clarianes i a més per qualque precipitació. Menorca, nord de Mallorca, en aquests dos sectors podran tenir aquesta situació marcada per ruixades. Molt poquet importants i localitzades, però sí que en aquests sectors podran tenir qualque ploguda. Pel que fa a Eivissa i a Formentera, més tranquil·litat. Diumenge, temps marcat sobretot per l'arribada de vent de ponent, intervals de núvols i clarianes durant tota la jornada, però sobretot vent de l'oest que bufarà amb intensitat. I aquest vent de ponent es mantindrà també dilluns, una situació marcada també per cel mig ennuvolat, però sobretot per vent, que serà el protagonista els primers dies de l'any a totes les illes. De moment, però, una tranquil·litat que estarà marcada avui cap vespre per l'augment de núvols. Començàvem, però, el darrer dia de l'any amb el cel pràcticament destapat. Tenim dues imatges que ens il·lustren el dia que hem tingut avui i la situació que hem tingut aquests darrers mesos. Així teníem la sortida de sol des de Cala Bona. Cel totalment destapat, qualque núvol cap a l'horitzó, molta tranquil·litat i també boires. A l'altra imatge podem veure l'interior de l'illa de Menorca amb aquests bancs de boira que s'han format avui a causa de l'estabilitat que ha dominat aquests darrers setmanes, aquests darrers mesos aquí a les illes i que de moment no quedarà gaire lluny. Deixem aquí molt bon dia i molt d'aigua.